hem arribat a aconseguir la projecció de 28 pel·lícules de 15 països diferents. L'hem dividit en tres seccions, la secció diem pròpiament oficial, l'altra secció és des de l'altra riba, que eren produccions bàsicament catalanes, i l'última secció, que en diem Focus, que estava dedicada a la directora, la Daniela Baqui. I bé, doncs som un jurat no només jove per l'edat, sinó jove per la mostra, perquè és la primera vegada que hi ha un jurat jove en aquest festival. Ha sido una película impresionante sobre la vida de un nen que en el fondo tiene que vivir como un adulto. Jo ha sigut una pel·lícula, bueno, la millor de totes les que he vist. On a contest watched by millions of people, a mother decides it's time to be heard. ما انتقدت الفتاوى التي انتقدتها هي فتاوى التشدد. حاولت يعني اوصل معاهم لدرجه تعليم معينه اربيهم بطريقه ما نعرفوا عليه وين دفنوه ما نعرفوش عليه كيفاش صار له que se passé. Si no m'equivoco, Tunísia són 7 milions d'habitants, només al Caire són 25 milions d'habitants, només al Caire. Es creien només en nombre de gent, doncs clar. I aquí el que ens ha arribat són les imatges de, en el cas de Tunísia, a l'Avinguda Bourguiba, i el cas del Caire, Tahrir, però la revolució anava molt més enllà de tot això. Els debats són molt interessants, ajuden a assimilar les pel·lícules i a posar-te també en l'actualitat d'aquell moment dels països. بکاره به خواه تمثیل بکن هم چانده خون است بکش چانده خواه جیان بکن در نوو سوریه که دموکراتیک تا He presentat la pel·lícula Comandant Ariane, que és una pel·lícula que tracta sobre la resistència de les dones kurdes a Rojava, al nord de Síria, a través de la història molt concreta i personal d'una d'aquestes dones, que és la Comandant Ariane. I d'ella he pres moltíssimes coses, però la més important és que el problema d'una dona a qualsevol part del món també és el meu problema. Les dones ens hem d'organitzar perquè si ho fem, les dones podrem canviar el món. No, I don't hold weapons. I only carry camera, and that's a kind of weapon, or at least that's what I think. Que està ambientada a Bagdad i és una terrorista que va envoltada de bombes i vol tirar una bomba. I hi ha una espècie, un noi que veu el tema. Aquí també passen coses així. Amb la denúncia de qualsevol violació i de vegades inclús de maltractes, es donen moltes situacions de violència cap a les dones. Rahij al-rajul al-muntazar. Nish ma bishuf wahed min Amerika mahal mu'ayish, la'annu baddu ya'khud wahed min al-balad. نهامي بذا مش بذا الدنيا تغمز واعي تكون تم غاس تقيمة يتدح علي يتدفع في غباري La película trataba el viaje de Khadija, trataba de una rifeña que había crecido y se había criado en Europa y regresa a su tierra. Y entonces esto es una cosa de una especie de visión histórica un poco de lo que ha sido el RIF. Ahora mismo, digamos, está el movimiento popular del RIF, que estaba en la calle durante 6 meses, ni siquiera se ha roto un vaso, incluso los manifestantes estaban protegiendo todo el interés público. Y la respuesta del gobierno marroquí, penas de cárcel, incluso por pedir una escuela, una universidad, que en la zona no hay, pues a la gente les ha caído las penas entre 10 y 20 años de cárcel. ندعوكم الى
Me gustó mucho de mujeres cristianas y mujeres musulmanas que viven en un pueblo e intentan de hacer todo para que en el pueblo pueden convivir. Aprofitant dels temes que surten a la pel·lícula, d'identitat, estereotips, lluita contra prejudicis i una mica doncs, descobrir-se un mateix davant d'una realitat que a vegades no acaba d'acceptar. El que s'aconsegueix sobretot és que a través d'una pel·lícula, que és doncs, una cosa més entretinguda, hi hagi un debat sobre la realitat del que tens a prop. Una gran oportunitat també, perquè la gent que està a Sant Feliu, o que no, que pugui conèixer les diferents religions, com són. Aquesta pel·lícula, la de Razia, doncs que m'ha agradat moltíssim. Diria que m'he identificat una mica amb la noia, perquè a vegades com no surtis amb això, que això a la classe com et deixen els teus pares. انسى قضية ليلته نجيب حفظها على اعتبار انها انتحار انتحار؟ ايه هي ده بحث؟ Nosaltres érem activistes en solidaritat amb el poble kurd i vam viatjar a Bakur, que és la regió del Kurdistan que està dins les fronteres de l'estat turc. La seva forma de resistir no era simplement resistir a la repressió de l'estat turc o als seus intents d'assimilació i a tot tipus de violència, sinó que era també construir una alternativa social i política basada en l'ecologia social, com a eix l'alliberament de la dona, no? La democràcia directa, vam conèixer moltes cooperatives, assemblees. I era el tema de corrupció política d'un home que era en principi molt honest, però veure que siguin honest no anava enlloc, llavors va fer tot el contrari i va triomfar no siguin honest. Bueno, alors pour vous la solution c'est de partir, c'est ça? Es veu una societat desil·lusionada per com es troben després de la guerra. Algèria està relativament a prop d'Espanya i no rebem gaire informació del que passa allà. Em van convidar per parlar del meu últim llibre, que és la Nakba, 48 relats de resistència a Palestina. Jo explicava a la gent els relats, alguns relats del llibre i barrejava el tema amb el tema de Palestina, amb el tema de la pel·lícula que van exhibir, que és la història del Salim. Some real people that had been in Israeli prisons were putting together the stage to make a film about what it is like inside an Israeli prison. And it was really powerful because as they are going through exactly how the set should be, you could see that they suffered a lot of trauma from their own experiences and were finding it really difficult to actually talk about some of these things. Tracta sobre la classe mitja síria, que quan va començar la guerra va emigrar fonamentalment a Turquia i Líban, pensant que bàsicament doncs, la guerra duraria uns mesos i podríem viure dels estalvis i bàsicament estaven com una mica en pausa. No? El que va passar és que òbviament tots sabem que la guerra es va allargant, després dels anys, tota aquesta classe mitja que tenia unes aspiracions, s'havia quedat sense diners, estaven pagant preus abusius al lloguer d'on vivien i no podien treballar legalment. Estas muestras me parecen fantásticas, realmente porque te llevan a otras culturas, te llevan a ponerte un poquito en la piel de otras personas. Y yo creo que eso es algo súper importante en este momento. Es un colectivo que está llevando este cine y lo está haciendo bastante bien con las conferencias, con las películas documentales que se presentan aquí. De verdad que es algo muy importante. Razia ha guanyat perquè és una pel·lícula coral que té l'essència pura de la mostra, és a dir, porta aquell esperit que la mostra deixa anar al llarg dels seus dies.
I Still Recording també és molt necessària de veure, és un documental real, punyent i necessari, i crec que molt, molt valent. Llavors això també hem decidit donar-li una menció especial perquè era necessari. Jo aquest cinema no el coneixia, és la primera vegada que vinc al Cine Baix, i jo sóc de Barcelona i no queda gens lluny de Barcelona en el fons, perquè agafant el tramvia o el tren amb res, amb quatre parades i ets... Bueno, jo no el coneixia i ara em vull fer sòcia i vull fer una mica no, d'orgull de Baix i de Cine Baix, que crec que és molt important i que l'hem de cuidar. Seguir vinculat el màxim possible amb aquest cine per la història que hi ha darrere. No? Em sembla molt interessant com un projecte, un cinema que estava a punt de tancar-se perquè havia fracassat com a un espai que aconseguís que la gent anés a gaudir-lo, es converteix en un espai reapropiat per la gent del barri, i això fa que, o sigui, a partir d'una organització directa de la gent del barri, dinamització, es converteix en un espai d'èxit que atrau no només a la gent del barri, sinó molta gent que ve de fora, perquè jo he conegut aquí gent d'altra que no són ni tan sols de Sant Feliu. Per nosaltres és un honor, doncs, i un orgull passar el documental aquí, perquè al igual que el Poble Curt, doncs, nosaltres també estem per la gestió comunitària i la col·lectivització de recursos i de mitjans de producció. Any cinema that's run by people for people is a great idea. You know, there are too many cinemas that are just showing a very limited mix of films. They're not films that normally make you think, they're not films that really help you understand the world. And here you just have to look at the films in front of me and you can see that this is a really interesting mix. Que un cinema com aquest, doncs, hauria de ser segurament molt més conegut dintre dels moviments socials, però d'altra banda jo també trobo que és interessant sortir d'aquests cercles, i jo crec que aquí a Sant Feliu, doncs, aquesta feina, doncs, es fa apropar-se a altres cercles que poder no estan tan polititzats. Tot això ho fa amb aquest conglomerat de la dotzena edició de la mostra, que té ja la voluntat clara de ser, un, en aquest cas del cinema mediterrani llevant, una de les etapes d'aquesta mostra de cinema internacional, que continuarà al gener amb el cinema asiàtic, al març amb cinema llatinoamericà i al maig amb el cinema africà. Volem promocionar i protegir la diversitat cultural i lingüística. Kommt, weil man hier wirklich mitkriegt, wie in anderen Kulturen gelebt wird. Well, this is the first time I've come to Cine Baix. I definitely come back and I think people should come as well. Talo la cinema Baix, el Llobregat Baix, li mushahadet el cinema al haqiqiya. Vine a Cine Baix!